Moltes gràcies, senyor president. Senyora consellera, els actes vandàlics, els robatoris, junt a la manca d'inversió en el manteniment i millora del castell de Sagunt, està provocant un deteriorament accelerat d'aquest recinte de gran valor històric-artístic. Quines mesures i inversions té previstes el Consell per a 2015 per a recuperar, per a posar en valor i per a protegir el castell de Sagunt? Gràcies, senyor Panyella. Li vaig a recordar a la seva senyoria que la titularitat del castell de Sagunt és estatal i que la seva gestió està transferida des de 1984 a la Comunitat Valenciana, motiu per el qual no només hem de preveure nosaltres obres d'inversió en el castell de Sagunt, també l'Estat. I així ho ha fet. I per tant, la consignació pressupostària de l'Estat corresponent a la restauració de les muralles del castell de Sagunt per als pròxims dos anys és de 725.000 euros, 237.000 encàrrec al pressupost de 2015 i 484.000 encàrrec al pressupost 2016. A més, en quant a la Generalitat, destinem una inversió anual de més de 341.775 euros, tres funcionaris que s'encarreguen del Museu del Teatre i del Castell, la directora del museu, un arqueòleg i un auxiliar. I, a més, n'hi ha col·laboració en la policia autonòmica que té en el castell de Sagunt un dels seus punts prioritaris de vigilància pel seu interès patrimonial. Li ho dic pels actes de vandalisme al que vostè feia referència. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyor Panyella. Gràcies, senyora consellera. Sí, efectivament, la titularitat és estatal, és del Ministeri d'Educació, però vostès tenen un acord per mig del qual tenen vostès la gestió, la responsabilitat de la gestió i, per tant, també de la conservació, d'aconseguir els mitjans necessaris, parlem dels mitjans propis, com dels que procedeixen de l'Estat. Vostè m'ha parlat d'unes quantitats, i unes quantitats que venen des de l'any 2013, ja, li tinc que recordar, i segurament estaran exactament igual perquè van a seguir fent i que són conseqüència de l'ensorrament d'una part de les muralles i que per a una actuació d'immediatesa se van programar i que encara estem com estem. Ixa és la situació. Mire, la importància històrica artística del recinte del castell de Sagunt crec que no la discutirà ningú. Parlem de la cultura ibèrica, ja que situa l'antiga Arce allí mateixa, però el que sí que sabem amb tota seguretat és una ciutat ibèrica assediada per Aníbal en la Segona Guerra Pública, que després va tenir una reconquesta romana per Escipió i que, a més, en aquesta etapa és quan es crea primer el Gran Cir i després, en posterioritat, això era l'any 214 abans de Crist, al voltant dels 50 es crea també, s'edifica el teatre. Després, en l'edat mitjana, té una ocupació àrab important. Després és important també la conquesta per Jaume I i a partir d'ahir se crea un call important també, molt important en Sagunt. Vull dir, qualsevol població sentiria, no parlo de la població, sinó qualsevol país, qualsevol nació sentiria molt unida a el que és Sagunt per la seva importància estratègica, per la seva importància històrica i per la seva importància artística. En aquest moment hem de parlar d'abandonament, abandonament en totes les lletres. El castell de Sagunt, que és un dels monuments més importants d'Europa, com hem dit, monument nacional declarat l'any 1931, resulta que té entre 70, diuen, he trobat 70-80 mil visites anuals, però les muralles cauen per desídia. No tenen cap programa d'actuació, no defineixen les prioritats, no hi ha un pressupost, per molt que vostè ens diguin, que marqui a tens vista un pla d'inversions en ell. Què podem veure si anem al castell? Doncs mira, al fòrum podem trobar restes de les darreres excavacions que es van fer en els anys 90. Encara trobem restes. Trobem una tanca trencada, ben rovellada, trobem una caseta d'obra totalment deteriorada. Si mirem els murs ciclopis de l'època imperial i les restes d'habitatge d'època republicana, trobarem que estan tancades al públic, i estan tancades perquè no es reparen les escales i són un perill per a la gent. Si mirem la porta d'accés de la Ciutadella, veurem que en part ha caigut i que com a tota l'actuació que s'ha fet és tirar les restes. Si mirem els punts d'il·luminació, en trobarem per terra punts d'il·luminació arrencats. Actes vandàlics, vostè ho ha reconegut, robatoris, junt amb manca d'inversió, tot això. Si anem a veure el centre de visitants, el trobarem tancat. A més, a on s'està fent realment un espoli. Ensorraments de les muralles. Això era l'objectiu que va marcar el Ministeri l'any 2013. I està dient-me vostè que estan els pressupostos ahir. Què pensa fer vostè per assegurar la permanència de tots els elements al castell de Sagunt? Nosaltres de compromís sí que hem fet alguna cosa, que és presentar-li esmenes als pressupostos que no han aprovat mai vostès. Presentar esmenes al pressupost de l'Estat
que no han aprobat, i parlem de vàries, una per a l'enllumenat, per a poder connectar elèctricament el que és el centre de visitants, que per això no es pot obrir, perquè no hi ha corrent elèctrica, i una altra per a la conservació de les muralles. Si no es prova això, nosaltres hem demanat, i li pregunto si vostè pensa fer l'acció, en aquest moment que tenim la instal·lació de lo que és la línia fèrrea, el tercer carril, sabem que aquestes obres tenen l'1% cultural, va fer alguna gestió com hem fet nosaltres, encara que se'ns ha dit que no, per a què pugui vindre aquest 1% per a dedicar-lo a la millora del castell de Sagunt, verdader símbol valencià, verdader símbol de València, i bon dia per a recordar-lo. Bon dia per a recordar-lo, efectivament, però no estava, senyor Castelló, no estava allí. Jo li he dit, va fer alguna cosa, això representaria, l'1% representaria 7,7 milions d'euros que podrien dedicar-se a la millora del... I segurament tota la gent de Sagunt i tota la gent del País Valencià aplaudirien que això es fera. Per què no ho fan vostès? Hem de dir que compromís sí que s'ha compromès directament en la vigilància i en el compte i en presentar les nostres iniciatives com a oposició, que són demanar pressupostos. Jo trobo que ha faltat que vostè siga un poquet més incisiva en demanar el pressupost necessari per a que aquest castell, que és, com he dit, d'importància enorme, primera, tinga l'acció que se mereix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Panyella.